Bueno, primer que res, dir-vos que estic content d'estar aquí perquè tot i que no m'agrada xerrar massa, ja ho sabeu, estic content perquè hi havia molt pisseu que si no, no hi ha manera de que ens trobem. Els dijous treballo i això i no, no hi ha manera de venir. En aquest sentit, pues, agraït que m'hagueu convidat. Ja sabeu que jo em dedico bàsicament a la neonatòlica i llavors fa preguntes que faig parlant de la leishmaniasis. És una bona pregunta. Bueno, el tema és que amb una guàrdia vam viure un cas d'un pacient doncs, que posteriorment va dir que no estic a leishmaniasis i arrel d'això doncs, vam revisar el tema, el vam comentar al servei i bueno, vam considerar doncs, que valia la pena doncs, portar-ho aquí i parlar d'una patologia que potser avui en dia doncs, tenim com una mica oblidada i per tant doncs, encantat de compartir-ho aquí amb vosaltres. Evidentment, això no fa que sigui un expert en el tema, per tant, present també. Ja. Llavors, bueno, comentarem una mica els aspectes relatius a la malaltia, sobretot fent incidència en els aspectes més epidemiològics, potser, que és, potser on hi ha una mica més de novetat, més que no respecte a les formes crítiques o diagnòstic de tractament, que este, sembla que la cosa està bastant més establerta. No? La leishmaniasi és una malaltia que està present en la humanitat des de sempre. No? Si hi ha restes, doncs, en algunes restes doncs, de calaveres, no? Que veiem tota la destrucció òssia que causaven les formes així més agressives, doncs, aquestes em sembla que són doncs, de la península aràbica, o doncs, reflectides doncs, a escultures doncs, de la cultura ximur, etcètera, no? Amb aquestes destruccions de les mucoses, etcètera. Doncs, aquesta present des de sempre ha estat abandonada doncs, fa molt temps doncs, perquè és una patologia doncs, que afecta a països del tercer món i que, per tant, com sempre sol passar, doncs, els del primer món doncs, ens preocupa relativament. No? Doncs, arrel d'aquest cas, doncs bueno, vam fer memòria de quan n'havíem vist els últims i la veritat és que jo no tinc que recordar, feia potser, doncs, ho comentàvem amb el doctor Gomba, potser feia 10 anys i potser n'hi havia hagut un altre, em sembla, tota sorpresa, però que en qualsevol cas són casos realment molt contats. Per contra, representa que estem en una de les zones d'alta endemicitat del món. I això ens va cridar força l'atenció i vam revisar una miqueta la bibliografia i, de fet, que evidentment no hem sigut els primers en preguntar-nos què estava fent en leishmaniasi. No? Al buscar la bibliografia vam trobar aquest article ja de l'any 98 en què doncs, aquests autors que són d'Alacant, que és una zona també d'altíssima endemicitat, es preguntaven doncs, què estava passant amb la leishmania, com és que no tenien casos de leishmaniasi. No? Venint com veníem, doncs, de ser un problema que a tota la costa mediterrània era un problema molt freqüent a començaments de segle, que va veure que a poc això anava disminuint de manera progressiva, un petit repunt després de la Guerra Civil, que després havia anat baixant i que ara la veritat és que hi havia molts casos, inclús en aquestes zones on en teoria n'hi hauria de moltes. I a més, això cridava l'atenció quan no s'havia fet res específic doncs, per controlar ni per erradicar la malaltia. I ells ho atribuïen, doncs, bàsicament, amb aquests dos aspectes, no? La interrupció del cicle biològic natural, sobretot dels flebotomos, doncs, vectors de la malaltia, com a, diguem, com una caiguda de manera secundària a campanyes dutes a terme amb d'altres finalitats, com la profilaxi antimalàrica, que es va fer de manera massiva en tot el tron mediterrani, la aplicació de pesticides per motius agrícoles. I, junt amb això, doncs, la milloria de les condicions higiènico-sanitàries, la milloria de les condicions doncs, immunològiques de la població, havia fet doncs, que hagués anat disminuint el número de casos. Sobretot el número de casos clínics, perquè després veurem d'infeccions i continua havent. Continua havent sent una patologia que causa infeccions en zones que bàsicament han sigut endèmiques, però, per contra, formes invasives se'n veuen molt poques en l'actualitat. Si revisem la bibliografia, com està la situació epidemiològica a nivell mundial, veiem que l'OMS va fer una nota el 2007 doncs, dedicant-se doncs, a liderar doncs, una campanya mundial per controlar la malaltia, doncs, perquè doncs, manifestant això, que la leishmaniasi, una de les malalties abandonades, com totes aquestes doncs, que afecten preferentment als països del tercer món, però que doncs, és una malaltia realment prevalent i important en molts països, però afecta, doncs, el que diem, els països doncs, pobres, en els països pobres afecta sobretot estractes socials, inclús més baixos, però veiem, en l'actualitat, aproximadament hi ha al voltant d'un centenar de països on s'ha declarat com endèmica la leishmaniasi, i d'aquests, uns 80 són països en vies de desenvolupament, per tant, doncs, fora del que és la zona, diguem, mediterrània, doncs realment ja veieu, és on és que s'afecta.
Tot i així, aproximadament es calcula que hi ha al voltant de 2 milions de casos nous anuals. Per tant, és una patologia realment prevalent i important en moltes parts del món. Si hi ha incidències doncs, són aproximades i estimades, perquè com a fet d'aquests països, doncs, datos reals i fidedignes, doncs, n'hi ha ben pocs. I en doncs, que més o menys les incidències anuals serien aquestes i que oscil·len moltíssim. Des de la zona mediterrània, que és on seríem nosaltres, la incidència anual estimada seria al voltant de 4,5 a 5 casos nous per cada 100.000 habitants, però hi ha llocs brutals, no? Per exemple, doncs, el Sudan, no? Estem parlant d'incidències al voltant de 20, a tota la zona del Cuerno d'Àfrica, la zona de Bangladesh, etc. Són incidències altíssimes que gestionen, doncs, a part de problemes gravíssims de salut, doncs, però afecten també doncs, el desenvolupament doncs, d'aquestes zones. Si parlem de l'etiologia, sabem que la leishmaniasi està causada per un protozou que és dimòrfic, amb una fase flagel·lar, que és aquesta de la fase diguem, infectiva, i una fase amastigota, que seria doncs, aquesta, una forma més rodona, al voltant d'un 2 mm, que és la que queda acantonada en el cel del sistema reticular endotelial i és la forma diguem, que ocasionaria la invasió interna i doncs, la patologia en si. No? És un protozoo de la família dels trypanosomes, no? Que està emparentada doncs, amb totes aquestes altres paràsits, amb dos grans gèneres, que són la Leishmania spessi i la Leishmania viania. La Leishmania viania seria la que afecta doncs, als països d'Amèrica i la Leishmania spessi seria doncs, la que està amb la distribució doncs, més àmplia arreu de tot el món, que és la que ens afectaria doncs, a la zona mediterrània en la seva infantum. De tota manera, hi ha moltíssimes més espècies que, a més, s'estan requalificant i tenir present també doncs, que hi ha moltíssimes més leishmaniasis que afecten a d'altres hostes i que no són patògens doncs, per a l'ésser humà. Si revisem doncs, les que afecten a les persones, veiem que cada subtipus específic mostra un tropisme diferent per diferents zones doncs, de l'organisme. Veiem que hi ha soques que tenen una marcada tendència a donar lesió visceral invasiva, sobretot seria en la forma infantum, tant a Europa com a Àfrica com a Amèrica, i la Donovani, sobretot en la zona doncs, de l'Àfrica. I n'hi ha d'altres doncs, que tenen una redirecció d'afectació predominantment dèrmica, no? Afectació especialment cutània amb més escassa invasió sistèmica. Algunes, que entenc com un infantum, que poden tindre les dues manifestacions. Algunes tenen més predilecció per d'altres zones, com seria l'afectació de mucoses, com siguin aquestes, la silencis i la panamensis. En el de la leishmania, doncs, podrem començar doncs, amb la picada del flebotom, no? El flebotom que està infectat picaria l'hoste, en aquest cas doncs, una persona, llavors, al xuclar la sang, doncs, injecte les formes promastigotes, que són aquelles formes flagel·lades invasives, que doncs, queden a nivell subcutani i són fagocitades doncs, pel sistema reticoendotelial. En aquesta zona, doncs, els dies següents fan una transformació, es converteixen en formes promastigotes, que són formes molt resistents al medi àcid de l'interior del macròfag. I allí queden acantonades, van proliferant, van multiplicant-se i d'allí poden trencar les cèl·lules, els macròfags, i extendre's als cèl·lules del voltant fins que s'estableix un cert grau d'equilibri o la seva destrucció o, per almenys, acantonament localitzat. Quan un altre vector pique amb aquest hoste doncs, infectat, absorbeix junt amb la sang aquestes formes de mastigotes, en l'interior del seu tracte digestiu es produeix doncs, la transformació forma a través de la promastigota, que migra des del budell fins al sistema provocidificador i des d'allí, altra vegada, doncs, torna a provocar la infecció dels subsegüents hostes. Els reservoris, tenim en ment que és una antroposòlisi. I això és així, sobretot en el nostre mediquina mediterrani, és una malaltia doncs, que té com a hoste sobretot a la nostra zona, doncs, els gossos domèstics, i d'aquí doncs, pot transmetre's als humans. En d'altres zones del món, això no és ben bé així, no? Poden haver
d'altres, sobretot d'altres mamífers típics com a corredoris, però en moltes zones és una androsoma, un antroponosi, vull dir, un reservori és l'ésser humà també. I això passa, per exemple, a moltes zones del nord de l'Índia, del Nepal, de Bangladesh, etc., que són formes que afecten pràcticament de manera exclusiva a la població humana. No? D'altres zones, doncs, canvia, el reservori depèn de la zona. No? La zona de l'Índia, per exemple, dos vegades són Nepal, o la zona doncs, d'Amèrica, doncs, seran d'altres mamífers de selvàtics, etc. Depèn de cada zona. El nostre medi és una antroposonosi, sí, que el reservori predominant doncs és el gos. Hi ha moltíssims estudis fets a tota la zona mediterrània, no? Molts d'ells fets aquí a Espanya i a Itàlia, doncs és que es pot ser de manifest doncs, això, no? Que el reservori principal, el que realment té rellevància de cara al manteniment i la transmissió de la malaltia, és el gos domèstic. Amb unes taxes, després ho veurem, d'afectació doncs, de la població de gossos domèstics molt variades, molt variades, perquè en algunes zones arriben fins a més del 50% de la població canina de la zona. Jo amb aquest reservori, que és el realment rellevant des del punt de vista epidemiològic, n'hi ha d'altres. Hi ha moltíssims altres mamífers que poden estar infectats per les mamíferes, però que tenen una importància relativa des del punt de vista epidemiològic, excepte cada vegada més sembla que els conills i altres rosegadors i les llebres estan adquirint una importància molt gran de cara a la transmissió també doncs perquè està augmentant la seva població i doncs, fa que sigui més fàcil doncs, la transmissió sobretot a zones periurbanes i zones rurals. No? Són amb aquestos, doncs, sabies, doncs, guineus, qualsevol tipus de mamífer afectat, però amb poca importància doncs, epidemiològica de cara a la seva transmissió doncs, a l'home. Per tant, el nostre medi és una antroposonosi, sí, amb un reservori d'importància epidemiològica capital que és el gos i que es transmet doncs, a l'ésser humà a través de vectors. No? Aquests vectors són dípters del gènere Phlebotom que estan distribuïts doncs, pràcticament per tot el món, pràcticament fora de les, excepte les zones polars i d'això, se'n troba de les diverses espècies per tot arreu. Hi ha aproximadament 500 tipus de Phlebotoms escrits, però de les quals amb capacitat, diguem, transmissora n'hi ha una trentena. I a més ha de coincidir doncs, que siguin Phlebotoms que, a part de picar el reservori, tinguin també potència per picar doncs, a l'exercici humà perquè ens interessa. Aquí a Espanya hi ha dos, després també veurem, dos espècies, són els perniciosos i el abissai, que són els que transmeten la malaltia de manera predominant a l'ésser humà. A Amèrica, la transmissió a través de bueno, una subespècie d'aquests mosquits, que és l'Ophthalmia. Aquestes mosques són mosquites d'aproximadament 2-3 mil·límetres de tamany que viuen preferentment en zones doncs, on hi ha sorra, amb les parets, a clavegueres, en zones on hi ha matèria orgànica en composició, pràcticament per tot arreu, sempre i quan doncs, hi hagi condicions adequades, no? d'alta humitat, d'alt contingut de matèria orgànica, amb poca llum, i per sobreviure necessiten doncs, temperatures doncs, moderades. No? En zones fredes doncs, no n'hi trobaríem i en zones molt càlides el que fan doncs, és sortir de cara a la tarda. Què és el que passa aquí? Aquí són animals que tenen una vida doncs, predominantment nocturna, des de la posta del sol doncs, fins al dematí i aquí doncs, tindria una vida estacional que aniria aproximadament entre els mesos de maig a octubre, màxima expressió sobretot al començament de l'estiu. En zones subtropicals doncs, estan presents al llarg de tot l'any. Una antroposonosi transmesa doncs, per aquests mosquits a partir d'un reservori, que en el nostre cas és el gos, però que no hem d'oblidar que existeixen d'altres possibilitats de mecanismes de transmissió, tot que epidemiològicament no tenen el pes que pot tindre la transmissió a través del vector. Està descrita la transmissió vertical de mares afectades al seu recent nascut, la transmissió sexual, gent a partir de gent que ha vingut a zones endèmiques, s'ha contagiat, pot haver tractat o no i que posteriorment doncs, ho han transmès a les seves parelles sexuals en el seu país d'origen. No? Però com a través de xeringues, no? Hi ha estudis doncs, de cibido i també d'estacions poblacionals que el fet de compartir xeringues pot també transmetre aquesta malaltia i està descrit també el risc transfusional en aquestes coses. Són mecanismes possibles, però
sense pes epidemiològic. La clínica que apareixerà de la malaltia depèn. Depèn, bàsicament, de dues coses, del patogen, de l'espècie de Leishmania. Hem vist que tenen tropisme diferent, tenen capacitat diferent, però també de l'hoste. L'hoste, sobretot, en funció de la seva funció immunitària. Sobretot, de la seva funció immunitària celular, que és la que controlarà la infecció i és la que pot evitar doncs, la progressió de la malaltia. El control de la infecció depèn, sobretot, dels CD4 T-acut, de la producció d'interferon gamma, etc. De tal manera que en l'actualitat es considera una malaltia com a mínim parcialment oportunista, si no gairebé totalment oportunista. Si una persona adulta sana amb un sistema immunitari competent, doncs és molt poc probable doncs, desenvolupar la malaltia. I, a més, doncs, s'ha vist doncs, que s'adquireix en les zones d'alta endemicitat doncs, immunitat al llarg de la vida en la població que està exposada sense que hi hagi formes clíniques. Per tant, doncs, realment, en la immensa majoria de la població patim la infecció, la controlem sense cap tipus de manifestació. La clínica és molt variable, en funció del que comentem, en funció de quin sigui el paràsit, del tamany de l'inòcul, és molt diferent tindre una o dues picades que tindre 100 o 200, i també en funció del sistema immunitari i també del genotip. A poc a poc, la població de zones endèmiques doncs, s'ha anat fent resistent amb aquests paràsits, mentre que la gent que ve aquí de viatge o fent turisme, etc., són molt més susceptibles a aquesta malaltia i fan també formes clíniques més agressives. I totes aquestes formes clíniques anirien ventall que anirien a la infecció asimptomàtica, que és molt la més freqüent. Aproximadament es calcularia que hi hauria entre 50 casos asimptomàtics per cada un amb algun tipus de manifestació clínica, ja sigui sistèmica o cutània. La forma cutània localitzada, que és el que s'ha anomenat tradicionalment aquí en l'estema de l'ocultoria, no? Les homes tenen altres noms, formes cutànies disseminades, formes mucocutànies, formes amb síndromes de vaga, que és un quadre febril, un quadre asteriforme, etc., que no va a més i que s'autolimita, la forma clàssica visceral, el calazar, la forma gravíssima, i després hi ha una forma cutània postcalazar en algunes zones concretes doncs, del món. Les lesions cutànies tenen una forma més o menys típica, no? Després de la picadura, hi ha un període d'incubació que pot ser de diverses setmanes i que apareix inicialment doncs, un nodo sobre debat, rotemoginós, que es va cronificant i que posteriorment apareix una zona doncs, ulcerada central, una ulcera sacabocal, no? Que diuen, que no té una base exudativa, té una base eritematosa i uns marges sobreelevats envoltats de pell absolutament sana. Això, doncs, que la pell i que es va cronificant i que té tendència per si sol, com a mínim aquí en el nostre medi, a la resolució espontània al llarg de mesos i a vegades doncs, que pot fer d'una manera molt perfecta. D'altres zones de temps, inclús. Si això no evoluciona la curació, apareixen formes cronificades, formes lignificades, doncs hi ha molta més infiltració i aquestes serien les formes doncs, que apareixen més típiques ja de la zona de centre de Sud-amèrica, amb úlceres molt grans, amb cràters, amb lesions satèl·lits, totalment indolores, sense ajudar a que hi hagi sobreinfecció i que es poden fer doncs, molt perdurables en el temps. Hi ha una forma cutània disseminada, no? Sobretot per aquestes subespècies, en el nostre cas l'etiòpica, en el nostre cas el món, en la zona d'Àfrica, ja sé qui no n'hi ha, i en la zona d'Amèrica, doncs, per aquestes altres, i que afectarien a persones doncs, amb un sistema immunitari, que diuen amb una immunitat cel·lular doncs, alterada, tocada, i doncs, que es va produint aquesta disseminació com si fos un quadre doncs, epiforme. La forma oncocutània, que és exclusiva dels països de Centre i Sud-amèrica, estaria produïda per aquesta espècie, de forma diània, i no és una afectació primària pel paràsit, sinó que és una cimatògena. Es produeix a l'altra zona del cos, aquesta doncs, lesió cura, i mesos o anys després apareix una lesió que típicament comença doncs, per les narines, no? Molt destructiva, amb una rinorrea, amb epistaxis recurrents, quadres subconstructius, etc., i que, doncs, si no es tracta, doncs, acaba donant doncs, una visita que diuen no? Que és la destrucció doncs, de la piràmide nasal, que pot afectar zones externes, però pot afectar també doncs,
a l'ecofaringe, etc., durant quals doncs, obstructius i en compromís vital. La forma visceral, que és a l'Índia, és el calazar, que és la forma més greu, és tan greu que escriu doncs, mortalitats del 100% en pacients doncs, que no han pogut rebre tractament. Aquesta llei calçada doncs, per aquestes doncs, subespècies, no? En aquest cas per l'Tasmanian infantum, període d'incubació discutible, que pot anar des de pocs dies fins a moltíssim temps, un any i més d'un any, probablement, que afecta predominantment en nens petitets i que la clínica habitualment és un quadre més o menys insidiós, diguéssim, progressiu, amb febre, que és febre alta, a vegades doncs, amb agulles, diverses agulles diàries, amb sudoració, amb palidesa, amb cafres, posteriorment va apareixent de manera progressiva una hepatosplenomegàlia, sobretot una esplenomegàlia, que és un més significatiu, amb linfadenopaties, que a vegades en algunes zones, algunes menys en concret, són potser el tret més distintiu de la malaltia, no? I amb alteracions analítiques, i crec que s'acaba apreciant és una pancitopènia, no? Una afectació d'una sèrie vermella, blanca i una trombopènia, amb una hipergamma de una afectació hepàtica en un dels transaminases, i a partir d'aquí doncs, el deterioro progressiu doncs, i la del pacient. El diagnòstic diferencial de les formes cutànies doncs, s'haurà d'establir doncs, la fase aguda, amb lesions infantilitzades, amb picadures sobreinfectades i si el quadre es prolonga, doncs, amb els quadres doncs, menys habituals, com els que posem aquí. La forma visceral doncs, es pot confondre molt fàcilment doncs, amb el paludisme, no? Forma de tuberculosi, brucel·losi, febre tifoidea, en quadres doncs, infeccions per Epstein-Barr, citomegalovirus, i també tindrem molt present doncs, els quadres leucèmics i linfomes. Dos paraules sobre la coinfecció entre la leishmània i la fibre. En tant que una malaltia oportunista i depenent sobretot doncs, de l'estat immunitari cel·lular, doncs, s'ha vist doncs, que a partir de l'epidèmia del SIDA és una infecció que es va anar lligant, de manera que al voltant dels anys de finals dels 90, doncs, dels 2000, fins al 70% dels maniocis en pacients adults, en les zones doncs, del sud d'Europa, es produeix en pacients aquí. Pacients amb SIDA establert. De tal manera que aquesta associació ha arribat a ser tan important que de tal manera que qualsevol pacient adult que pateixi una leishmania visceral s'ha de ser cribat per aquí. És una associació prou important. Això, en principi, hauria d'anar disminuint a mesura doncs, que els tractaments o els d'alta efectivitat doncs, controlin millor la malaltia i l'estat immunitari de la població aquí ve, doncs augmenta. No? Aquesta gràfica veiem, doncs, la distribució per edats de la malaltia, veiem doncs, que el patró endèmic, que és el típic, és predominant en els nens petitets, no? Però que quan afecta a la població amb edats mitges de la vida, realment, doncs, que estan en vermell, és molt probable que correspongui a pacients d'una coinfecció per VIH. A més, planteja molts problemes i molts dubtes de diagnòstic i de maneig de l'associació entre leishmaniosi i pacient amb infecció HIV. No queda clar si són primer infeccions i són reactivacions. En molts dels casos es pensa que són reactivacions. Són gent doncs, que ha estat doncs, infectada en èpoques precoces de la vida, que lògicament ha quedat acantonada en l'organisme i que quan pateixen la immunodepressió doncs, és reactiva. La clínica sol ser més atípica. Sol ser una clínica més larvada que pot afectar a qualsevol zona doncs, de l'organisme, que a més el diagnòstic és més complicat perquè el diagnòstic serològic no tindrà massa èxit, no? I que, a més, es retroalimenten una amb l'altra. La leishmaniosi afecta el sistema doncs, immunitari del pacient aquí bé i a la inversa. No? I la teràpia també és molt més complicada que en el pacient diguem, sense aquesta infecció. Hem d'utilitzar doncs, teràpies combinades, prolongades, etc. Perquè fa el diagnòstic, hem de tindre present que existeix un aspecte epidemiològic, doncs cal que el pacient provingui d'una zona de risc o hi hagi que ja ho hagi estat en contacte amb algú que hagi estat. La clínica ha de ser sugestiva i el diagnòstic definitiu doncs, s'establirà a través d'exàmens de laboratori. Exàmens de laboratori doncs, que han anat canviant. No? En l'actualitat, doncs, els mètodes doncs, a través de cultius, d'inoculació, amb hàmster i tal, queden doncs, pràcticament abandonats i es farà o per estudi directe doncs, de la lesió i per diagnòstic patològic,
que mostra és altament específic, realment si la pot identificar, realment doncs, està clar que és això, però amb una sensibilitat variable en funció doncs, de l'experiència, del lloc on triguem doncs, la mostra, que s'avisa les mostres que tenen millor rendiment són les mostres esplèniques, però evidentment això té un risc de sanitat molt important i no s'utilitza. I fora d'aquest, doncs, seria a través de l'aspirat de Molló, que són realment es fa de manera habitual. No? Mètodes indirectes, doncs, es pot fer la valoració de la resposta immunosolar, es fa la termoreacció de Molló, que és com la prova de la tuberculina, però utilitzant doncs, els espanyols, fa exactament igual, no? L'avantbraç, i es mira doncs, si hi ha reacció o no doncs, a les 48-72 hores. Això ens informa si el pacient ha estat o no en contacte doncs, amb el germe, però no ens informa sobre si és el responsable o no de la malaltia en aquell moment. La resposta immunomoral té una importància, és un interès relatiu, perquè bueno, sobretot en zones endèmiques, moltíssima població ha estat infectada i té anticossos positius i són de baixa doncs, especificitat i sensibilitat. La prova, diguem, que actualment s'utilitza doncs, amb més freqüència i amb més èxit és la determinació de PCR. No? Es fa lliure amb sang, es faria sobretot on s'obté millors resultats amb la dosi, que sembla que millori força la sensibilitat respecte doncs, a la detecció directa de paràsit. I és una prova de detecció d'antígens, per electroporesi, etc., però encara no és d'ús rutinari. Les formes no viscerals, la forma cutània, més pràctic doncs, és fer exàrgis de lesió i mirar-lo entomopatològicament doncs, i buscar el paràs. Bueno, pel que fa al tractament, es tractarà, evidentment, quan hi hagi confirmació, sempre tenim present doncs, la presència de comorbiditat, que hem comentat, la QB, les immunodepressions, els trastorns nutricionals, que puguin afavorir, etcètera, els suports generals, que seran bàsiques, no? En tots els pacients, i el tractament específic estarà basat, doncs, fins ara tradicionalment, i des de pràcticament al principi de la malaltia, el tractament clàssic era els antimonials pentavalents, que continuen tenint un pes molt important, sobretot en alguns països del tercer món, però que doncs, aquí s'han quedat una mica relegats per la seva potencial toxicitat, sobretot cardíaca i desplaçats doncs, per altres fàrmacs. L'OMS ha fet tota una taula en funció doncs, de la zona, del germen, del tipus d'infecció, recomanant un tipus de tractament específic, no? Per exemple, tota la zona aquesta, Bangladesh, Bhutan, India, tal, doncs, recomanaria això. En canvi, doncs, d'altres zones, com la zona des de l'Àfrica, doncs, hi ha directament doncs, donat que hi ha resistència a l'associació de pentavalent amb altres fàrmacs, etc. I aquí, en la nostra zona, el que recomanaria seria la utilització d'amfotericina B, que és el tractament ja estàndard que s'utilitza doncs, en la majoria de centres amb aquestes dosis, no? Fins a aconseguir una dosi total acumulada de 20 mg per quilo. Com a segona opció, continua sortint els antimonials pentavalents i com a una altra opció, diguem, en cas de fracàs o de predicció, o sigui, de les formulacions de l'amfotericina B diferents doncs, de la forma liposòmica. El tractament de les lesions cutànies, aquí no es manifesta com a sobre una en concret, sobre el que posen, doncs es posen totes en el mateix nivell, diguem, de recomanació, perquè hi ha pocs treballs en evidència. Sembla que aquí en el nostre medi més pràctic doncs, fer exàrgesi de la lesió. Quines són les perspectives de tractament? Doncs hi ha moltíssims treballs en marxa, sobretot, perquè hi ha zones doncs, que hi ha problemes de resistència als antimonials i, per tant, s'està buscant d'altres fàrmacs. A més, com hem dit, són fàrmacs potencialment tòxics, per això doncs, el desenvolupament també dels derivats amb amfotericina i després també perquè són medicaments que s'han d'utilitzar en països del tercer món. Per tant, doncs, el preu no és una condició especial. I a part del preu, doncs, la facilitat de preparació, la facilitat d'administració, etc., buscar formacions orals, no? Nosaltres hem intentat fer antimonials doncs, que es puguin administrar per via oral. No? A la Índia ja en marxa doncs, han elaborat ells mateixos una amfotericina B i fan tractament amb dosis única, no? Que estan en fase 2 i tenen bons resultats. Tot això millora i simplifica doncs, el tractament. No? D'altres fàrmacs, com la amidocina,
doncs és un fàrmac que es pot administrar per via oral i que sembla que seria desitjable, però per contra són tractaments molt perllongats i la gent els abandona i això provoca doncs, augments de resistències. En qualsevol cas, doncs, s'està treballant de línies en aquest sentit. No? I a part del tractament, és tant més important doncs, les mesures preventives. No? Quan a les mesures preventives doncs, poden fer moltes coses, la prevenció, tractar doncs, els vectors o tractar sobre el reservori. No? A nivell de vacunes es va intentar fer una primera generació de vacunes, no? Utilitzant extractes contraris del paràsit, que en principi no tenen massa eficàcia, però que sembla que combinats amb tractament podrien tindre algun sentit. I en l'actualitat s'està treballant en una segona generació de vacunes, que és utilitzant les mànies doncs, que s'han modificat genèticament perquè perdin la seva virulència o utilitzant d'altres bacteris, no? Lactobacils, etc., que no són agressius i als que se'ls fa expressar alguns dels anticossos o alguns dels antígens doncs, de la leishmània per induir resposta d'anticossos. Doncs, de qualsevol manera és complicat, no és una bactèria, la seva complexitat doncs, antigènica va ser una mica com la malària i no, és complex i de moment no sembla que hi hagi vacunes que puguin sortir al carrer en els pròxims anys. S'ha realitzat la leishmanització, de fet encara hi ha algun país de la Unió Soviètica que es fa, les mànies, doncs, llevar-les bàsicament per calor i injectar-les a la gent i garantir-se problemes doncs, de seguretat perquè ningú garantitza que aquestes mànies doncs, no tornin a adquirir virulència i puguin acabar causant desastre. No? Ara hi ha la possibilitat de vacunar en el nostre medi i vacunar els gossos. Una vacuna per a les mànies en el nostre medi, sembla que podria tindre interès i utilitat, però bueno, una vacuna que té unes taxes de protecció tant 60% i escaig, si no recordo mal, que a més són 3 dosis inicials que valen 40 i escaig euros cada dosis i que s'ha de vacunar anualment. És un problema important, no? Tant, de moment no té massa èxit. Respecte als reservoris, és complicat també actuar sobre el reservori. Ja hem vist doncs, que es creu doncs, que va baixar moltíssim la incidència de malaltia en el sistema i per la fumigació per la malària, però avui això en dia seria molt mal vist. No es contempla fer fumigacions massives, doncs, els problemes que pot determinar doncs, l'organització d'insecticides a gran escala, malalties zones, etc. I, per tant, només es contemplaria doncs, l'utilització d'insecticides en el control de vectors quan hi ha casos intradomiciliaris, no? A Amèrica, a l'Índia, etc., en què realment doncs, se sospiti doncs, que les vietes que pugui haver a les parets d'aquelles cases doncs, hi pugui estar infectada i llavors en aquell punt en concret sí. De tota manera, el flebotoma aquest doncs, té una vida lliure. Sí que s'acantona en algun lloc, però després quan surt va de tot arreu. Per tant, és complicat. Doncs, intentar desinsectar el domicili. No? Hi ha diverses vacunes que sembla que de manera combinada doncs, amb el tractament afavoririen doncs, la seva eficàcia. No? I per acabant, quina és la situació en el nostre país? La veritat és que no ho sabem massa, és un tema de la veritat una mica complicat. Perquè si sabem el que han comentat, que tradicionalment s'havia considerat tota la zona mediterrània i Espanya en general com una zona d'alta endemicitat, d'alta prevalença, no? Això en principi és així, i que després, doncs, a poc a poc, veiem que hi ha un descens progressiu en la incidència, sobretot tant de forma cutània com sobretot de forma visceral, no? Però que, per contra, la gent que ho ha estudiat, no? S'ha vist una elevada immunitat. Hi ha uns que van fer un estudi a la zona de les Alpujarras, la Xarquia i allà, i la canalla de 14 anys té més d'un 50% d'anticossos contra les mànies. Continua havent infecció, però no hi ha malaltia. I el que ha passat és que tenim datos doncs, fins a l'any 95. Fins a l'any 95 es recollien bé totes les dades, perquè era una malaltia de declaració obligatòria i, en principi, més o menys, teníem dades de quina era la incidència, la relevància de la malaltia a tota Espanya, però a partir de l'any 95 es va reclassificar la malaltia i es va considerar com malaltia endèmica només d'àmbit regional, en algunes comunitats. En altres comunitats doncs, es va decidir doncs, que no hi havia incidència i, per tant, no era necessari doncs, notificar-la. Però si en lloc de mirar aquestes dades que proporcionen les comunitats que continuen proporcionant, mirem
que és el conjunto mínimo básico de datos, que això el que fan és recollir els diagnòstics principals, si són 10 o 12 secundaris, i tots els ingressos hospitalaris d'Espanya, s'ha vist que recollint aquests d'entre el 2000 i el 2010, fins a 6.200 hospitalitzacions, que es manera algun diagnòstic. I totes les comunitats incloses, totes aquelles que estan excloses, diguem, de la xarxa en què ho han de declarar, havien tingut algun pacient ingressat, doncs, per aquest motiu, en què les maneres és el primer diagnòstic i no és un reingrés. Per tot arreu. Les taxes estimades d'incidència que teníem en l'actualitat, són les que diu aquí, les incidències més elevades en l'actualitat se trobarien a les Illes Balears, i a la zona, doncs, d'Alacant i al sud de València, i també, doncs, a la zona de Castella, Aragó, etc. Nosaltres estem en una zona d'incidència relativament alta. Per tant, a mi ja a l'Espanya em sembla que recordar que era al voltant de 0,4, però estem una miqueta per sobre. Hi ha el número de casos declarats i casos, aquests que estan en negreta, són les comunitats que no declaren, perquè en teoria estan exemptes de la malaltia, perquè veiem que en totes elles hi ha casos, doncs, de leishmaniasi, no? Que molt atenció, doncs, el fet d'haver exclòs a Castella de la Manxa, no? Que tenim 170 i que pacients d'efectes. Però, bueno, aquesta és una mica una gràfica similar a la que ja hem vist abans, no? Mirant la coinfecció, doncs, amb Maquivel i doncs, que crida l'atenció. Bueno, analitzant les dades de la RENAVE, analitzant les dades del conjunt mínim de dades, doncs, aquesta és una miqueta l'evolució de la incidència que teníem fins ara, que era una incidència estimada més o menys estable, molt probablement infradiagnosticada, però més o menys estable, i que a partir de l'hora d'això. Hi ha hagut un pic brutal en la incidència a Espanya i això ha sigut bàsicament perquè a la zona sud de Madrid, no sé si us sona, va sortir inclús als diaris d'això, hi ha hagut un brot epidèmic brutal de leishmaniasi. En la zona de Majadahonda i de Xonxes han arribat a taxes de 52 i 60 casos per cada 100.000 habitants, sumant formes cutanes i viscerals. I això s'ha atribuït sobretot a l'aparició, el que comentàvem abans, d'un nou reservori a la zona, que en aquest cas eren els conills celestials. El número de gossos positius no havia augmentat, en canvi s'ha detectat, doncs, una elevadíssima percepció en aquests conills, que és un dels canvis demogràfics i, diguem, que hi ha hagut en la zona, doncs, justificarien, doncs, que s'hagi posat en contacte aquesta altíssima població de reservoris, doncs, amb població humana susceptible, perquè aquesta no era una població on les taxes d'infecció fossin altes. Així com hem dit a la zona d'Andalusia, per exemple, arribaven a 14 anys aquí, quan se va mirar, estan en 1,5, 1,7, tenen una població altament susceptible a la malaltia. Sembla que en els últims anys la cosa està controlada i sembla que, doncs, que està declinant de casos. Per tant, aquí a Espanya podríem dir que aquesta malaltia seguiria tres patrons de presentació. El patró endèmic clàssic és el que coneixem, no? I el cos és el reservori, que està sumet, doncs, per la ficatura d'aquests mosquits. Els casos associats a coinfecció urinària, que han tingut un pes molt important, que sembla que haurien d'anar baixant. Recordar també d'altres causes d'immunodepressió, pacients oncològics, etc. I la possibilitat d'aparició d'alguns brots epidèmics pels canvis mediambientals que es produeixen, pels canvis climàtics, etc., com el que s'ha produït ara, doncs, en una quinta d'entre. Si mirem el que fa el vector, veiem que els dos vectors, doncs, que són capaços de transmetre la malaltia en el nostre medi, tenen una distribució amplíssima, no? Per infeccions pràcticament a tota la península i a l'Avisai, doncs, a tota la meitat, doncs mediterrània. L'única zona que hi hauria exclosa seria les Canàries, doncs, i la part més al nord. En quant al reservori, el reservori tradicional al nostre medi seria el que hem comentat, el gos domèstic, amb unes taxes de sobrevalència que han anat augmentant de manera progressiva i de manera molt important. Que han arribat, ja us dic, hi ha llocs en què s'ha trobat que fins a la meitat dels gossos estan infectats, no vol dir que tenen sintomatologia, en la majoria no en tenen cap, però els gossos asimptomàtics també són capaços, doncs, de transmetre la malaltia i tindre present l'aparició de nous reservoris, en aquest cas, doncs, ha aparegut, doncs, els conills de llebres, la possibilitat que apareguin d'altres, perquè qualsevol mamífer té capacitat de convertir-se en un reservori potencial. Aquestes són les incidències de les maneres que tenen els gossos en el nostre
no sé, Madrid, no sé, doncs, Lleida hi ha hagut diversos estudis, de fet, són diversos que deriven del que vaig de mateix, que és una tesi doctoral que vam fer doncs, a Barcelona, un centre d'investigació doncs, internacional que depèn de l'autònoma, i que mirem a veure què ha passat. Aquí a la zona sud de la península, ja ho sabem, que en teoria hi hauria de casos, però en teoria doncs, Andorra i tota la zona del Pirineu, en principi, era una zona que se suposava doncs, que no n'hi hauria de haver. I ells van fer una cosa complicada, no? A caçar mosquits, a mirar si els mosquits estaven afectats, a mirar els gossos, bueno. I realment han trobat doncs, que hi ha vectors que poden transmetre malaltia i que hi ha gossos que tenen malaltia i, per tant, és fàcil doncs, que hi hagi casos també doncs, a tota la zona nord de la província. Per tant, sembla que el que hauria de quedar clar, i això és misteri, ja, que el tema que considera l'esmanesa com una malaltia regional o d'anar liquidant, perquè realment és una malaltia que està extesa per tota la península i que el sistema de notificació de casos és com a mínim hauríem de considerar com a millorable perquè pràcticament es declara al voltant de la meitat dels casos. Quines són les perspectives de futur que hi ha? Pues una mica complicades, no? Perquè ells ho han classificat mirant doncs, l'àmbit vulnerable que es influeixen i quin és l'efecte doncs, que es preveu d'això. Doncs, hem de tindre present el canvi climàtic, doncs, això fa que estiguem en una zona doncs, procliu a que aparegui aquest vector i que probablement com això s'anirà i augmentant, diguem, les això apareixerà en tota la península. A més, com les temperatures s'aniran doncs, moderant, representa el mosquit viurà més i ja no serà només aquells mesos d'estiu, sinó que probablement el trobarem al llarg de tot l'any, que probablement hem de pensar doncs, que això farà que hi hagi casos a nivell de tota la península que augmentin probablement la transmissió de la malaltia, que no vol dir de forma silenciosa. A més, hi ha un seguit de canvis demogràfics, no? Les cases doncs, unifamiliars, amb jardí, amb mosquits, i amb un gos per allí, doncs, això també farà doncs, que augmenti doncs, probablement la zona aquesta, la valorització de zones rurals, zones, camps que deixaran d'estar fumigats, doncs, camps que deixaran d'estar cuidats, probablement aparició doncs, de rosegadors, de rates, de ratolins, etc. Tot això també veuen que pot determinar un moment de la transmissió. No? Tots aquests canvis pot fer pensar que puguin aparèixer, doncs, adaptar-se o readaptar-se, doncs, tant vectors com paràsits procedents d'altres zones, amb canvis genètics, canvis de virulència, canvis de tropisme. I així bueno, van controlant, van especificant tota una sèrie de coses. Respecte als programes de control vectorial, doncs, bueno, això que hem disminuït els programes d'estratègia, per tant, probablement hi haurà més casos. Bueno, tot. De tal manera que s'ha elaborat tot un present bé en sèrio, no sé si perquè afecta el de Madrid o per què, però realment s'ha elaborat un protocol a nivell ministerial ja des del 2012 de vigilar a veure què passa en el futur amb aquesta malaltia a nivell d'Espanya. No? I han elaborat tot un pla d'acció ministerial que contenia que contenia la vigilància epidemiològica, millorant sistemes de declaració, la vigilància entomològica, caçant aquests bitxos, mirant si estan infectats o no, vigilar reservoris, sobretot el gos, vigilar la pressió d'altres reservoris i campanyes doncs, de protecció de la població i susceptibles. Això és Espanya, però arreu del món, l'OMS, la universitat, està liderant doncs, tot un sistema doncs, per intentar lluitar contra aquesta malaltia. Doncs, tot arreu, no? L'últim reforç és el 2010, però no l'últim que he trobat, però també els europeus CDC també han elaborat un protocol d'acció, de vigilància i de prevenció de la malaltia. I ja com a comentaris finals, recordar això, que és una malaltia que sí que nosaltres tenim bastant oblidada perquè constitueix un problema de salut realment molt important quan a incidència a nivell mundial, que en el nostre medi sí que veiem casos contats perquè hem de continuar pensant en ells, en la possibilitat que aparegui, sobretot en el cas de pacient deprimit, en els nens petitets, i clarament quina serà la seva evolució futura, però sempre es van pensar que probablement vagi en nombre.